Ja som a la primavera. I què tenim a la primavera? Tenim múrgoles, tenim espàrrecs, tenim faves, tenim pèsols, encara queda alguna carxofa. Avui, com podeu veure, la recepta no és adequada per a aquells que només poden fer servir 3 ingredients. N'hi ha bastants més. Avui farem estofat de múrgoles amb verdures de primavera. Necessitarem un grapat de múrgoles, uns quants espàrrecs de marge, o a falta d'espàrrecs de marge també podem utilitzar un manet d'espàrrec verd, un parell de carxofes, una pastanaga, una ceba tendra i un parell d'alls tendres. Faves, uns 150 grams de pelades, que amb tabelles serien aproximadament mig quilo, i 150 grams de pèsols, que serien uns 3/4 de quilo de pèsol, un tomàquet madur, un carbassó, uns 60 grams de pernil bo, 75 grams de cansalada ibèrica, que és més gustosa, unes branquetes de julivert, una mica de menta fresca i un parell de fulles de llorer, un gotet de vi blanc per cuinar, oli d'oliva verge i sal i pebre. He netejat els espàrrecs i els he tallat petits, excepte mitja dotzaneta que els he deixat per decorar al final. I aquests que no entraran a dintre l'estofat, els passo una miqueta per aigua bullint perquè es coguin una miqueta. Els espàrrecs han bullit 2 minuts i ara ja els trec i els reservo. En la mateixa aigua que he escaldat els espàrrecs hi posaré les múrgoles que prèviament he rentat ben netes. És important escaldar les múrgoles perquè les múrgoles poden ser molt indigestes i fins i tot tòxiques. Si les escaldem bé, ens assegurem que no ens facin mal. Mentre escaldo les múrgoles, en una cassola hi he posat una mica d'oli i hi tiraré la cansalada que he tallat petita. De moment he de fer que em quedi rosseta la cansalada. Ara que la cansalada ja està dauradeta, hi afegiré els alls tendres i la ceba que he picat petitonet i deixarem que s'enrosseixi amb la cansalada. Quan la ceba ja està enrossida, començo a afegir-hi totes les verdures, les faves, els pèsols, els espàrrecs, les carxofes que he tallat a octaus, també hi poso la pastanaga tallada a dauets i el carbassó també tallat. El tomàquet que he ratllat i anem fent que s'incorpori tot. Ara hi afegirem el vi, que ens ajudarà a que la verdura vagi coent. I afegeixo també les múrgoles, que un cop escaldades les he tallat en 2 o 3 trossos, depenent del grans que eren. I ara és hora de salar-ho i pebrar-ho tot ben bé. Tiro sal. I una mica de pebre. I ara ho deixaré que es vagi coent uns 25 minuts, 30 minuts. Abans, però, hi afegeixo el pernil i deixaré que es cogui amb la tapa posada, perquè així el mateix vapor també ajudarà a coure la verdura. De totes maneres, a mitja cocció ho aniré mirant
per veure si li falta una mica de líquid. El pernil que estic afegint ara l'he tallat a trossets petitets i el deixem també que es vagi integrant. I finalment hi afegirem per un cantó el julivert que hem picat ben fi i que li dona molt aroma. I per l'altre cantó les fulles de menta i les de llorer. Les verduretes ja estan a punt. En total ho he tingut uns 40 minuts al foc i això ja està molt a punt de menjar. Agafarem els espàrrecs que havíem reservat per posar-li una mica de color al plat. I ja està, ja podem menjar. Bon profit!